Ei, esteu preparats? Jo sí, estic ací, al meu espai, inspirada, i ara vos presente un altre material, un material fàcil i senzill que podem trobar en qualsevol lloc, un plàstic de pintor. Tenim el material i ara és el moment de connectar els sentits, connectar amb el material, escoltar, tocar-lo, és lleuger, i investigar, jugar, en què més es pot convertir aquest plàstic. És gran, molt gran. Mira. Uy. Ja veieu que amb materials molt senzills podem crear jugant.